Si al bosc tinguéssim set, quina font buscaríem? La de l'aigua més clara, més viva i més brillant. I de l'arbre fruiter, quina peça voldríem? La més madura i dolça, suau al paladar. I quin remei de flors a l'amor donaríem? La dels colors més bells, més fresc i perfumat. Per als amics i amigues no triaríem paraules entre les més boniques que el món s'ha inventat? No volem l'aigua bruta, ni la fruita tarada, ni fer rams d'esbarzers. I en la nostra conversa volem belles paraules i no pas mots gruixuts.